L'Ajuntament d'Igualada ha donat llum verda al nou Pla de Salut 2019-2022, que té com a principal prioritat la promoció del benestar físic, mental i emocional entre la ciutadania. El tinent d'alcalde d'Entorn Comunitari, Fermí Capdevila, ha detallat els trets bàsics del nou pla, que ha de donar continuïtat al que s'ha desenvolupat entre 2015 i 2018. El pla anterior, el 2015-2018, podem dir que aquestes alçades, pràcticament camí del 90% de les mesures que es van contemplar, estan plenament completades o estan en evident fase final de desenvolupament. Per tant, amb això volem arribar al punt de poder dir que aquest anterior, aquest primer punt d'arrencada, aquest primer pla local ens va permetre endreçar, coordinar per primer cop totes les accions al voltant de la promoció, de la prevenció, de la protecció de la salut, i ara ens permetrà replanificar i seguir endavant amb el nucli potent que aquest pla ja ens ha pogut donar. Per a la seva elaboració s'han detectat les necessitats de la població i s'han prioritzat les principals accions que s'impulsaran, que s'han distribuït en diferents eixos d'actuació. En aquest pla, el paper de la participació ciutadana, de processos participatius que també evidentment s'han incorporat, doncs té un paper significatiu. El document conté 13 eixos d'actuació, amb 19 objectius generals, amb 77 objectius específics i fins a un total de 219 actuacions concretes. El nou Pla de Salut s'ha redactat seguint la línia que marca la Generalitat de Catalunya, que parteix de la idea que la salut de la població està determinada per les característiques de les societats en què viuen. Són factors tan diversos com, evidentment, econòmics, culturals, mediambientals, socials, polítics també vinculats justament a polítiques no necessàriament sanitàries estrictament, i que aquesta visió, per descomptat, requereix una visió transversal, és a dir, que s'ha intentat donar molt paper a la transversalitat, al treball entre departaments i regidories, de forma que, com se sol dir, una frase que avui mira de condensar, doncs intentem aconseguir una salut en totes les polítiques. El pla treballa amb la concepció de la salut de forma positiva, allunyant-la del concepte de malaltia i apropant-la a tot allò que pot fer la política municipal per proporcionar a la ciutadania un alt nivell de benestar físic, mental i social.